Hola, benvingut a aquesta meditació per a incrementar la teva concentració ràpidament. Pots escoltar aquest àudio sempre que necessitis prendre't uns minuts abans de començar una activitat important. Per exemple, una entrevista de feina, una conversa incòmoda, una presentació, un examen o qualsevol altra situació on necessitis la teva atenció i concentració plena. És copsable que si tenim una cita important, convé dormir bé la nit anterior, menjar coses lleugeres i portar roba amb la qual ens sentim còmodes. Millor no estrenar cap peça de roba aquest dia. Una ment clara i centrada és una cosa que també necessitarem. Per tant, et desitjo molta sort i que aquesta meditació et sigui útil. Troba una posició còmoda, assegut, estirat o dempeus. Cerca un lloc on et puguis concentrar en les meves paraules. No cal que estiguis sol. Pots seguir-me mentre vas en tren o seus en una terrassa. Desenfoca els sons al teu voltant i concentra't en la meva veu i la música d'aquest àudio. Posa't ben còmode si pots, traient-te les sabates o la jaqueta si t'estreny o et fa sentir calor. Ara deixa caure i relaxar-se les espatlles. Permet que s'allunyin de les orelles. Si vols, pots moure suaument el cap d'una banda a una altra, en petits cercles o semicercles, així com per a relaxar els músculs de les teves cervicals. Si no ho has fet encara, pots tancar els ulls. Col·loca les mans sobre la teva panxa mentre fas un parell de respiracions profundes i notes com l'aire expandeix el teu tors i es tova la panxa, oferint-te una sensació de pau i tranquil·litat. Sigues pacient amb els pensaments que van i venen. Senzillament observa'ls des de la distància i deixa'ls passar de llarg. Concentra't en la teva respiració i porta la teva atenció cap al teu interior. Percep el teu cos, l'espai que ocupa, la seva temperatura, el tacte de la pell amb la roba, la humitat o la sequedat de la teva pell avui. És el teu cos, el coneixes millor que ningú. T'hi has passat tants anys amb ell. Has superat tantes proves i moments difícils dins seu. I avui serà una més. Relaxa els ulls, afluixant qualsevol tensió que hi puguis sentir a les parpelles. Fes una respiració profunda i sent com l'aire entra directament cap al centre del teu front, refrescant lleugerament aquesta part del teu cos i obrint la teva ment cap a un estat més intuïtiu. Obre també la boca una mica
per relaxar la mandíbula. Si vols, pots fer un parell de ganyotes per relaxar també les galtes i altres músculs facials. Fes 3 respiracions més, inspirant pel nas i exhalant l'aire per la boca, com en un sospir. Pots exagerar-ho una mica si t'ajuda a alliberar qualsevol tibantor que quedi dins teu. Relaxa els llavis i continua respirant amb el teu ritme natural. Ara farem un exercici respiratori de ioga per ajudar-te a sortir de la teva ment, oxigenar-la i omplir-la d'energia. Es tracta de la respiració Kapalabhati. Kapala vol dir crani i Bhati ve a dir llum o il·luminar. En ioga Kundalini, aquest exercici s'anomena la respiració de foc. És un exercici molt senzill i amb més pràctica et sortirà cada vegada millor. Inspirarem i exhalarem pel nas. Fes una respiració no gaire profunda, portant l'aire cap a la panxa. Aguanta la respiració durant uns segons, entre 20 i 40, segons el que sentis adient. Quan estiguis llest, concentra't en l'exhalació i deixa sortir l'aire pel nas amb bufades molt curtes, ràpides i sonores, com si volguessis apagar una espelma. Ho sentiràs així. Mentre fas aquestes exhalacions, nota com en buidar-se la panxa, aquesta s'enfonsa i el melic s'apropa amb moviments bruscos cap a la columna vertebral, fent una mena de massatge als teus òrgans interns. Repeteix aquest exercici unes 3 vegades en sèries de 20 a 80 exhalacions segons el que et resulti còmode. Fes pauses entremig on facis 3 o 4 respiracions profundes i relaxades. Provem-ho junts una vegada. Fes una inhalació lenta i exhala normalment. Ara fem una inspiració i fem Kapalabhati. Exhalem uns 20 segons de manera ràpida, curta i sonora, sentint com la panxa es desplaça cap a la columna vertebral.
Inspira i aguanta la respiració per uns segons. Relaxa les espatlles i exhala suaument. Una altra vegada. Inspira portant l'aire fins la panxa. Aguanta la respiració uns segons i expira lentament. Un cop més, inspira i exhala. Practiquem la respiració de foc una vegada més. Inspirem i exhalem. Ara et deixo 2 minuts per a seguir practicant aquest exercici o relaxar-te mentre inspires i exhales al teu ritme. Si vols, també pots utilitzar els següents segons per a visualitzar la situació que has d'afrontar aviat. Pots enfocar-ho positivament i visualitzar com t'agradaria que es desenvolupés tot i com aconsegueixes el teu propòsit. Al capdavall, segurament no és la primera situació difícil que has afrontat. Pensa també en alguna situació que hagis viscut de la que estiguis especialment orgullós pel teu comportament o capacitat resolutiva.
Si hi ha alguna frase important que has de dir, practica el dir-la en veu alta. Sovint, dins la nostra ment, tot sona molt més dramàtic del que és en realitat. Aquest mètode t'ajudarà a sentir-te més segur quan arribi la situació real. Dedica't un somriure i una abraçada amb escalf, com si fossis el teu millor amic. T'ho mereixes. I tant se val el que passi. Al final, tot sortirà bé. Agraeix-te que t'has pres uns minuts per a concentrar-te i calmar la teva ment. Només això ja és un gran pas per a preparar-te i focalitzar les teves intencions. Ara gaudeix
de la resta del dia amb una ment clara i centrada. Que vagi molt bé i moltes gràcies per ser-hi avui.